Bona nit i benvinguts, com sempre parlem. Avui els presentem una persona que poques presentacions necessita, entre altres coses perquè és molt coneguda. És cantant, és productor televisiu, és divulgador científic i un gran apassionat de la ciència i de la tecnologia. I és un gran defensor de teràpies hormonals per poder envellir millor. Tant és així que pensa viure fins als 120 anys. Però no per arribar-hi als 120 anys, no, arribar-hi bé fins als 120 anys. Fets concrets del personatge que tenim avui i que de seguida vostès l'endevinaran. La Trinca, Jazz Music, Cròniques Marcianes, Operació Triunfo, entre altres. Ell és Josep Maria Mainat. Bona nit. Hola, Jaume. Gràcies per ser aquí i per concedir-nos l'entrevista. Gràcies per convidar-me. Com que vostè és productor televisiu, jo el deixo triar. Per on vol que comencem? Vol que comencem per parlar de les per envellir bé? Vol que comencem per parlar de parlem de política, de això, televisió? Això, vostè és el presentador. No, tot això que dius, no sé, dic de tu, val? Sí, no et sap greu, eh? No, per favor. Sí. Tot això que dius forma part de la meva vida, forma part del meu rotllo. Fins i tot el de l'antienvelliment, que no és una cosa molt important, però has dit una cosa molt important. No es tracta d'arribar a 120 anys o 110 o 100, és igual. No és l'esperança de vida el que jo busco, és l'esperança de salut. És a dir, vull arribar allà on pugui, al màxim, però sempre en plena salut mental, física, sexual, social, és a dir, arribar-hi bé, perquè feia un programa del teu company el Cuní, no sé si te'n recordes, que treia uns centenaris, i esclar, deies, hòstia, entraven els centenaris a plató, i deies, per arribar a centenari així, no ho vol ningú, oi? Jo que feia unes conferències, que a vegades feia unes xerrades, deia, qui vol viure fins als 80 anys? Qui vol viure fins als 90? Qui vol viure fins als 100? I cada vegada aixecava la mà menys gent, i deia, ei, qui vol viure fins als 110 anys, però en perfecte estat de salut, i tothom tornava a aixecar la mà. És a dir, la gent ja vol viure anys, eh? El que associa la bellesa amb la decrepitud, amb la manca d'autonomia, amb perdre el cap, amb perdre la força, amb estar en una cadira de rodes, és clar, això no ho vol ningú. Allò, aquella cançó, Who wants to live forever? Forever. És si vius bé. Si no vius bé, ningú vol viure per sempre, val? Si a mi... Jo ho sé, perquè evidentment m'he hagut de documentar i perquè sí, fa anys que ens coneixem, no? Però si a mi per la seva aparença em preguntessin i quants anys té el senyor Josep Maria Mainat? Jo li posaria 66, 67. T'equivoques de 10, tampoc és tan greu. Si en tinc 77. Exacte, i em farà 78. Sí, sí. El mes d'octubre. Exacte, sí. És a dir, el que vostè va, el que vostè fa, funciona. Sí, però sobretot... I què fa? Ah, bueno, ara t'ho explico. T'ho acabo de dir, però funciona no perquè tingui una aparència, perquè això a vegades es pot aconseguir amb potingues i operacions i tal. Uh-huh. No me n'he fet d'operacions, eh? Uh-huh. És trobar-se bé. No s'ha fet cap operació estètica, no? No. I per trobar-se... No, no. I per trobar-se bé, se sap, ciència... Que se sap tothom, tots els metges ho saben. És a dir, en primer lloc, exercici. O sigui, quan una persona s'exercita, quan una persona es mou, quan una persona fa... I sobretot a partir d'una certa edat, exercici de resistència, és a dir, alguna mica de peses, de coses que els músculs s'atrofien, doncs fer una mica de musculatura, no et dic d'aixecar peses i fer d'esbarxa negra, no? però fer musculatura i tal, i també moure's, això se sap que això funciona. 3 anys. Bueno, a llarg anys, és veritat, molts anys. Caminar i moure's també. És a dir, caminar una hora al dia o si no cada dia 3 o 4 cops per setmana i fer exercicis de peses és una de les parts fonamentals per allargar al màxim l'esperança de salut, que dèiem, no? Després, menjar sensatament, és a dir, menjar bé, sense excessos i un bon material, no? Hi ha una cosa que jo faig, que em van dir que tu també feies, que és el que se'n diu el dejuni intermitent, que és no menjar tots els àpats. Això de que mengem 4 àpats, la humanitat no ho havia fet mai. La humanitat, com va desenvolupar-se, menjava un cop i si potser no tornava a menjar fins al cap de 2 dies. Exacte. No? Per tant, el nostre organisme no necessita menjar. Ara tenim una abundància de menjar i mengem, esmorzem, i dinem, i berenem, i sopem, i fem un piscolabis. No. Jo me salto l'esmorzar, hi ha gent que practica això, que se salta el sopar, és a dir, reunir les hores en què m'alimento amb 7 o 8 hores.
i les altres 12 hores, o, perdó, les altres 16 hores, no menjar. Això es diu el dejuni intermitent. Que això, hi ha finestres de 8, de 12, de 16... Sí, es pot fer de moltes maneres. Jo faig aquesta de durant 8 hores menjo, no totes les 8 hores, yeah. I 16 no menjo. Sí, sí. Infusions, cafè, etc. Aleshores, això també està demostrat científicament que allarga la salut, que allarga la vida i tal. Segona part, menjar sensatament. Tercera part, és molt important i molta gent l'oblida, que és socialitzar. Uh-huh. És a dir, mantenir una bona vida social, tenir amics, trobar-se, sortir amb ells, fer dinars, participar en algun club d'alguna cosa, és a dir, socialitzar-se, no quedar-se allò tancat amb tu mateix, tenir una bona relació, si tens una parella, puta mare, si, tal, fantàstic, val? És a dir, això també allarga la salut. Val? La vida sexual també. Hi ha moltes teories sobre això. Hi ha qui opina que com més sexe, més anys vius. Bé, i més bé et trobes. Vostè té unes declaracions que diuen que, sí, diu que com a mínim 350 orgasmes l'any, això, no? Això va dir un boig. L'any? Sí, no, no. 350, això és un diari, eh? Això, sí, ja. Però això va dir un que va dir, si fessis això, viuries 5 anys més, però bueno, això està per comprovar. No s'ha agafat una persona, se l'ha tingut allà tenint orgasmes i després mirar a veure quan viu això. Però el que sí que és cert és que això sí, jo sempre tinc el dubte de si és al revés. Com que et trobes bé, tens més vida sexual, o perquè tens més vida sexual et trobes més bé, això. El tercer, quina cosa porta a l'ara, sí, no? Dubte, de la causa i la causalitat i la casualitat, sí, no? Però bé, en qualsevol cas, tenir una bona vida sexual forma part de l'olo de socialitzar que dèiem. Uh-huh. Dóna alegries, dóna xutes de dopamina i d'una uh-huh sèrie de coses bones, tal, bé. He dit aquestes tres. Llavors hi ha una altra que és important, que és donar reptes al cervell. No deixar que el cervell s'adormi. És a dir, pot ser per qualsevol cosa, pot ser aprendre un idioma, estudiar una cosa que no tenies, fer una carrera, per descomptat, i fer escriure, llegir molt, fer crucigrames i sudokus, tot allò que sigui un repte pel cervell, és a dir, que impliqui una creativitat cerebral, funciona bé perquè el cervell també és un xar d'exercitar, és com els músculs, si no s'exercita, es pot adormir. I no sé si me'n deixo alguna, eh? Però bueno, totes aquestes coses se saben, diguéssim, se saben que allarguen la vida. I els metges haurien de dir, a la gent, i senyora Maria, faci'm l'amor 3 cops per setmana, mengi'm certament, que mínim 3 hores al dia i tal. Però vostè es deixa aquí una cosa important que no ha dit, eh? Vostè fa alguna cosa més. Bueno, però això no és, no és ciència, diguéssim, del tot. Eh? Com que no és ciència? Les coses que pot fer tothom. Sí. Jo vaig veure un endocrino a Bèlgica, que el vaig estar buscant, que em fa una cosa que es diu teràpia hormonal, que és... Hi ha una teoria que, com que amb els anys, tota una sèrie d'hormones, les hormones són fonamentals perquè funcioni l'organisme. Tant és que si és l'hormona del creixement, com la testosterona, com totes les hormones, tenim glàndules a tot el cos que van generant aquestes hormones perquè l'organisme estigui en marxa. I aquestes hormones, moltes d'elles, amb els anys, pràcticament totes, decauen. Tenim menys els 70, que els 50, que els 40 i fins i tot que els 30 ja comencen a decaure. Bueno, aquest metge està mirant de fer uns anàlisis molt intensos cada any i mirar quines hormones hauria de prendre amb quantitats, amb unes dosis adequades per mantenir uns nivells d'una persona més jove. Aparentment, això hauria de funcionar. No està científicament comprovat al 100% que funcioni a l'inversa. És a dir, que decauen és segur, que tornant-les a pujar tornes enrere no està molt clar. De totes formes, a mi em funciona, però esclar, que a mi em funcioni no és... No I això s'ho fa cada any? Cada any faig aquests anàlisis i ajustem les... I com es fa això? Amb injeccions? O... Sí, normalment són injeccions i pastilles, sí. Injeccions i pastilles? Sí, sí. I això li va bé, eh? Sí, a mi va bé. Es veu, no? Sí, no, no, però que... clar, no sé. No. Jo he llegit molta literatura sobre això i la literatura no està 100% clara, diguéssim, oi? De que si et baixa la testosterona, sí, home, si tens testosterona, tens la testosterona més alta, això està clar. I amb la testosterona més alta, segur que estàs més bé, diguéssim, de força, sexualment, muscularment, no sé si ens rejuveneix o no, però, bueno, en fi, però així es passa amb moltes altres hormones, no? Senyor Manat, vostè s'adona, vostè que llegeix ciència, molta ciència. Pràcticament només llegeixo literatura científica. Vostè ha trobat algun estudi que expliqui per què, després de la pandèmia, ha augmentat l'obesitat? No sabia que hagi passat això, eh?
Però si... vostè ho veu pel carrer. No sé, no, jo no m'he fixat. Si tu ho dius, sí, perquè tu sí. T'hi fixes més que jo. Sí, no, no. Home, és possible que sigui perquè després d'estar un temps a casa tancats i tal, la gent ha menjat malament i llavors ha de tirar enrere. No ho sé, no he llegit res, no puc contestar aquesta pregunta. Però, en canvi, vostè també segueix una dieta... Sí, esclar, sí, sí. ...que intenta que no hi hagi, que no sigui alta en carbohidrats. Això és el més important perquè jo tinc diabetis 2, diguéssim, i llavors tinc que controlar molt els carbohidrats. És una dieta baixa en carbohidrats. I amb greixos bons, o sigui, no hi ha greixos saturats ni res d'això, i moltes verdures i moltes amanides. Tenir diabetis 2, sí. Avui dia ja permet fer una vida totalment sí, normalitzada, no? Sí, la diabetis 2 no es creu, diguéssim, la diabetis 2 controlant els carbohidrats es manté. A més, jo tinc aquí això, veus? Mira, no sé si la càmera ho veurà, veus això d'aquí? Sí. Ho tens allà? Sí. Això és un monitor de glucosa. A la sang. Aleshores, jo contínuament amb el mòbil puc saber quina glucosa... Amb el mòbil? Sí. I és més bé, si em puja o em baixa massa, el mòbil em dona una alarma. Aleshores, amb això m'ha servit per poder calibrar molt bé les coses que menjo, quin efecte em fan amb la glucosa. Perquè a vegades pots tenir una idea equivocada. A vegades pots pensar que les patates, per exemple, pugen la glucosa. Però no, les patates no pugen especialment, puja més l'arròs. Les patates no especialment, no. Uh-huh. Tenen fècula, però no tenen tants carbohidrats. En canvi, l'arròs va pujar molt. I algunes coses de verdures també n'hi ha unes que fan pujar més que els altres. Amb això jo vaig monitoritzant contínuament i si amb això vaig graduant-me una mica el que menjo. No vol dir que estigui obsessionat, però va bé, va molt bé tenir aquest monitor. No el porto contínuament, no el porto a temporades, diguéssim. I la meva dieta consisteix en això, en reduir carbohidrats. I vostè se sent tan jove que aquest dissabte va actuar el Clement Rock, sí. A la seva edat, és a dir 37 anys, és a dir 37 anys, al Canet Rock, que van fer vostès, sí, que van començar vostès. El vaig muntar l'any 73, sí, abans, encara estava ben viu en Franco, sí. Uh-huh. El van fer durant uns quants anys i llavors, i després, ara, últimament, fa 10 anys ja. It's only rock and roll. Sí, it's only rock and roll, but I like it. But I like it. Una cançó del Rolling Stones. Sí, però m'agrada, sí. Ara fa 10 anys, perquè aquesta última temporada del Canet Rock, aquesta última tongada, ja porta 10 anys, aquest era l'any que feia 10 ja. Doncs la Gemma Recoder, que és una organitzadora d'events i de festivals, un dia sopant parlàvem i tal, s'hauria de tornar a fer allò de Canet, de les 6 hores i tal. Dic, home, les 6 hores no, perquè les 6 hores era molt de la cançó, del Raimon, i això, vull dir, la cançó no té una vida... Diu, doncs el Canet Rock, això sí, home, i tant. A més, en aquell moment, vam estar-ho comentant, estaven sortint fa 10 anys, i ja feia dies que sortien, tota una sèrie de música nova catalana. Tots aquests grups que ara han sortit, que n'hi ha 200 o mils de grups. Ja, I torna bé, un altre... Sí. Sí, un altre boom, I a més, el més important i bé, és que aquests grups omplen els locals. No és que sigui... Sí. O sigui, els Amics de les Arts, o el Xarango, tots aquests grups tenen unes gires que omplen. És a dir, per tant, és un moment de realment tal, perquè els festivals de Canet tenien dues vessants. Una era que hi havia una música que la gent li agradava, però la segona és que era un moment reivindicatiu. Estàvem sortint de la dictadura, vale? Ara no sortim de la dictadura, però fa 10 anys, quan parlàvem d'això, era un moment en què s'estava lluitant per l'Estatut, per la independència, etc. És a dir, llavors hi havia aquesta cosa de la gent reivindicant un canvi social i una música que estava al carrer i que la gent li agradava. O sigui, aquest festival que vaig fer dissabte, des del minut 1 fins al minut final, totes les cançons que van tocar els nois que estaven, a l'escenari, tothom les corejava. És a dir, se les sabien totes. I aquesta gent, a més, ja et dic, les seves gires que fan, omplen, a tot arreu, omplen. Per tant, aquesta vitalitat de la música feta en català, que no és rock, per cert, ja, el dissabte l'únic que va tocar rock vaig ser jo. Ja. Vaig tocar rock perquè vaig dir, escolta, si no toca rock algú, aquí li haurem de canviar el nom, rock. Per què no es toca rock? Perquè no n'hi ha, la música actual en català, no, grups de rock, home, estic a deu, però vull dir que tinguin un nom i que omplin i tal, no, fan una música
pop i fins i tot últimament urbana, i fan tota una mena de música, per exemple els Fideflowers o sí. Els Tiets, no fan ni pop, fan una espècie de música urbana, no? Molt pop ja, eh? És a dir, tots aquests grups fan pop. Alguns grups fan salseta amb el charango i el Doctor Prat, no? In the night, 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 que no se sap quin estil és. És pop, una espècie de pop, oi? Entre pop, rumbeta, ska i rap. Hi ha rap català també, fixa't tu. Quanta gent hi vaig llegir més de 20.000 persones? Sí, no? Es deixen vendre 20.000 entrades, perquè hi ha un problema de foro, que, home, ja és a l'aire lliure, però les sortides pels camins i tal, doncs, uh-huh. Els bombers i tal van dir 20.000 és el tope que deixem entrar. Podrien entrar-ne moltes més, eh? Perquè, de fet, les entrades es van esgotar uns mesos abans, eh? Però, i llavors nosaltres, amb invitacions i tal, que vam posar, no sé, posar 25.000 màxim, eh? Això és la gent que hi, no que hi cap, que hi havia, vale? Però, bueno, un bon rotllo. És el festival del bon rotllo, perquè el més important és que, des del començament fins a la final, una gent molt jove, per cert, o sigui, l'edat ha baixat, és a dir, l'edat, eren gent tots de menys de 20 anys, el 80% eren de menys de 20 públic, anys, sí, molt joves, sí, molt joves, sí. Amb un bon rotllo impressionant, perquè a vegades aquests festivals massius i tal, hi ha mal rotllo, hi ha no sé, gambarrisme, no. Sí, bona baralla. Sí, bon rotllo, era una gent amable que disfrutava, que somreia. I també hi va ser el Llach. Sí, el Llach sí, van fer una... També va cantar. Sí, van fer una cosa que es deia la banda del Canet Rock, que van cantar els Pets, el Llach, la Dharma, tota una sèrie de grans patums, no? De la música, que es van ajuntar i van fer una actuació conjunta. I ara que és el president de l'associació... Sí, home, de l'assemblea. De l'assemblea, i sí. Va presentar la samarreta d'aquest any. Sí. D'aquest any, de l'11 de setembre. Jo, des que vaig saber que ell era el president, em vaig fer soci de l'assemblea. Sí, ho vaig veure, un tuit, vaig veure amb un tuit. Sí, vaig fer soci de l'assemblea. Vaig veure amb un tuit. Molt bé, i aleshores, no sé si estan parlant, però és igual. No, ja entrem en política, Política, ja hi hem entrat. Sí, doncs vinga, que vols saber. Aquest cap de setmana hi va haver dues coses importants. La primera, França. Sí. França. S'ha aturat, s'ha aconseguit evitar que hi hagi un govern de l'ultradreta a França, que hagués pogut estar terrible per la Unió Europea. I per França. Això és important, ha demostrat una cosa, que si la gent que està en contra de la gent d'ultradreta s'uneix, com a mínim, en els objectius, es pot aturar. El problema és que a Espanya, tots aquests grups que hi ha, allò que en diuen a l'esquerra del PSOE, és que estan barallats entre ells, són petits grups que si són Mars, que si Podemos, que si l'altre, no fan una pinya. Aquí a Espanya encara no estan guanyant, les ultradretes encara, però com l'esquerra i els partits que no són d'ultradreta ni de dretes no facin alguna cosa, pot ser que guanyin les properes, i això serà un desastre també per a Espanya, perquè és clar, a França l'avantatge que tenen és que a més hi ha un centre. Centre. Macron. Sí, aquí a Espanya aquest centre cada vegada està a la dreta de Vox, és a dir, és un centre molt descentrat. Això és un problema, diguéssim, no? O sigui, aquí a Espanya hi ha del PSOE, que és d'esquerres però tampoc obsessivament, cap allà és dreta, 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 ultradreta gairebé. O sigui, li està dient el Feijóo últimament d'enviar l'armada a disparar contra els immigrants que arriben a Patera, ja arriba a uns límits de... Sí. Per tant, jo crec que l'exemple que n'hem de treure d'aquestes eleccions franceses és que les forces de progrés que units es fot. I això, suposo que parlaves també d'una reunió que hi ha hagut a Brussel·les, no? A Waterloo, es porta el mateix per aconseguir un objectiu. És a dir, es van tornar a reunir sí. Pràcticament totes les organitzacions sí, sí. Que van fer possible l'1 d'octubre. Sí, sí. A Waterloo, amb el president Puigdemont presidint la reunió a Waterloo. I des de l'1 d'octubre ho han fet molt malament tots. És a dir, s'han enfrontat, han creat l'enfrontament, eh? O sigui, jo, quan vaig dir que em faria d'esquerra, perquè vaig dir que em faria d'esquerra, he rebut una sèrie de coses insultants, i dius, tio, però què passa? Ah, això ets un erqui, un espanyol, que no sé què... Dius, nois, no pot ser que ens considerem enemics. Podem pensar diferent. Però s'ha creat aquesta cosa de no, jo sóc més pur que tu, no, tu ets més pur que jo, que és el pitjor que pot passar en una organització. A veure, el que sigui més pur que jo, me cago en son pare. Això no pot ser.
I això espero que ho solucionin. Hem d'anar no units exactament amb la ideologia, però units amb l'objectiu. I per anar units amb l'objectiu no pots dir tu, botifler, espanyolista, vine aquí, que farem una... Que farem una traïdor. Una... Sí, vine aquí, que ara farem una unitat. Home, no? Si ens insultem no podem fer una unitat. Vale? Per tant, el primer que hem de fer és respectar les idees de tothom. Vale? I quan vegis o no. I si no, no podem coronar a fer mai més un 1 d'octubre ni res que s'hi pugui semblar. I jo crec que la gent que viu l'1 d'octubre a Catalunya ni s'han mort ni s'han desintegrat. S'han desenganyat. Però deixar-hi són. O sigui, realment les forces i les organitzacions socials i tots aconsegueixen tornar a reunir una mica d'unitat amb l'objectiu, ens tornaran a engrescar, perquè la gent té ganes d'engrescar-se. Ara no, eh? Ara s'han desenganyat, però diguem... Bé, la gent té ganes d'engrescar-se, però de moment el que fa la gent és no anar a votar. Per què creu que això és una manera de rebel·lar-se? Perquè l'abstenció que sí. hi ha hagut... És a dir, a veure, en les últimes eleccions al Parlament de Catalunya, sí, per primera vegada en molts anys, la majoria no és independentista. Bueno, perquè la majoria se'n va quedar a casa. Això és cert. Però això és una mala decisió. O sigui, el que pensa que no m'agraden aquests partits, no m'agrada com ho han fet, no m'agrada com ho han fet, per tant no voto ningú, és una pèssima decisió política. O sigui, això és un error, és un error. O sigui, espero que les persones... És a dir, l'abstenció conscient, vostè considera que és... que això no arregla res, que és un error. No, al contrari, sí. Al contrari, perquè si no t'abstens, quedes molt satisfet, però llavors els vots se'n van cap a una altra direcció. Clar, llavors això no soluciona res. A veure, si s'abstingués absolutament tothom, podria arribar un moment que diguessin, hòstia, que estrany. Però tampoc passaria gaire cosa, eh? Sortirien elegits els de Vox i tots i... Vostè entén que hi hagi... A veure. I, independentment de si està a favor o en contra, és igual, això deixem-ho. Jo ara només li plantejaré uns fets. Hi ha una gent votada i amb la majoria del Parlament que va complir el que havia dit que faria. A causa o per haver-ho fet, algunes d'aquestes persones són avui a l'exili i unes altres van fer presó. Sí, el que passa que hi ha una cosa aquí que ja que van tenir exili i presó, però almenys podien haver complert el que havien dit que farien que no ho van fer. Vale? Es van quedar... Ai, saps? A mitges. És a dir, quan el president Puigdemont va declarar la república de 5 segons, no? La gent hagués aguantat el que hagués sigut. Eh? Ell es va tirar enrere i no se sap per què. No, ara van de dialogar i tal. I es van espantar i van dir no, perquè els espanyols... No. Allà jo crec que allà es van cagar les calces, en perdó. I per tant no van fer el que havien dit que farien. Jo ho sento, però allà tots ens ho van creure. Tots van creure que ho rebotàvem i que llavors faríem un plan en què al cap de 4 dies declararíem la independència i que l'aguantaríem fins que les nacions es anessin reconeixent. Que l'estat espanyol ens atacaria per descomptat. Això ja se sabia d'abans. Però de dir, no, me'n vaig, o no, me'n vaig a que em detinguin. I a més, no hem declarat la independència perquè no l'hem declarat la independència. No es va declarar, van fer el Parlament, van fer una mena de votació, no sé si es recordes l'últim dia, que van fer veure que votaven la independència, però no la van votar. Van votar altres coses. Jo trobo que tinc una queixa contra el Puigdemont i contra la resta d'això, que una mica ens van enganyar. I aleshores, quan diuen que volen tornar per culminar la independència, què pensa vostè? Bueno, penso que si no hi ha un plan que m'expliquin com, no me'l creuré. És a dir, jo m'ho vaig creure, que ho tenien organitzat. I em vaig creure que aguantarien, i no ho tenien organitzat. Jo havia parlat amb el Junqueras en un dinar que em va convidar, i el que em deia semblava que no tenien res organitzat. Jo crec que van fer allò de l'1 d'octubre per tenir una força per després negociar amb Espanya. Per això és el que ens van vendre. Ens van vendre que anàvem a totes, que faríem unes lleis de desconnexió, que les lleis de desconnexió ens portarien a declarar la república. I un cop declarada la república, l'aguantaríem. Sortiríem al balcó i diríem, senyors, bueno, ells, queda declarada la República Independent de Catalunya. I aguantar, evidentment, i si hagués falta, 100.000 persones s'haguessin quedat allà, fent pinya, fins que els països s'haguessin anat reconeixent. Però, esclar, si no ens ho creiem ni nosaltres, com vols que et reconegui cap país? Jo crec que aquí tinc una queixa contra tots aquells polítics, que a pesar que tots han pagat amb la presó i l'exili allò que no van fer, diguéssim, només per intentar-ho, doncs posats a fer i posats a pagar la presó i l'exili, haver-ho fet. Hòstia, perdó.
Ara vostè té... que hi ha una... Es van aprovar uns indults, hi ha uns polítics que van sortir de la presó perquè es van aprovar uns indults, i negociant, evidentment, i després té una amnistia. Sí. També negociant, aprovada, i en canvi no s'aplica. Bueno, s'aplica. Què en pensa? Pues que tenim un cop d'estat dels jutges que no sé com s'ha de solucionar. El que això, tot això que està passant amb els jutges i amb Espanya i amb totes les coses que estan passant, se solucionaria amb la independència. És a dir, la independència. Perquè no pot ser que hi hagi un Parlament democràtic que faci unes lleis, com la llei d'amnistia, i que els jutges diguin, a veure, què em puc remenar-ho? Perquè jo no, és que el Puigdemont en realitat sí que va fer malversació, perquè si en comptes d'això hagués hagut de pagar-ho de la seva butxaca, ara seria més pobre, per tant s'ha enriquit. Dius, hosti, tio, sembla un xiste, no? Això, un acudit, oi? És una mica, no? Sí, per tant, fins que no solucionem el tema de... Mentre estiguem a Espanya, espero que pugui marxar, que jo ho vegi, no? O solucionen el tema de la separació de poders, i que els jutges són per aplicar les lleis, sinó per inventar-les i revisar-les ells mateixos, o aquest país no se'n sortirà, eh? Aquell país, Espanya, no se'n sortirà, d'això. Vostè creu que hi ha lawfare? És a dir que... Home, no és una creença meva, eh? O sigui, em pregunta si jo m'ho crec. Sí, home, és clar que n'hi ha. Vull dir, això que hem de parlar ara és lawfare claríssim. És a dir, els jutges prevariquen. Prevariquen, sí. És a dir, en comptes d'aplicar les lleis, se les inventen. I aquesta xorrada de la dona del president Sánchez és que fa riure. O sigui, la tenen allà i no saben encara ni de què l'acusen. Perquè una organització com Manos Limpias, que és una organització nazi... Sospitosa. Ha presentat uns retalls de premsa d'unes revistes, d'uns diaris també feixistes, i això diuen, ah, bueno, doncs anem a investigar. Però escolta, però això què és? O sigui, això és l'oferta total. Anem a perjudicar el Sánchez perquè el que volem és que aquest govern caigui i poder venir un govern de, jo què sé, del PP. O sigui, els jutges no poden fer això. És l'oferta de manual. Però tu també ho saps, això, no sé per què m'ho preguntes. Va, perquè jo ho he de preguntar. Vostè entén en aquests moments la crisi que hi ha a Esquerra Republicana, per exemple? I em sap molt greu, eh? Perquè jo moltes vegades he votat a Esquerra, moltes, i últimament vaig fer-me militant, encara que encara no he rebut el carnet, eh? Suposant que ara m'emprenyeixo, podria estripar el carnet. Però es va fer militant? Per què no ha rebut el carnet? Me'n vaig apuntar, no sé, amb un formulari d'internet, no? I em sap greu perquè és una organització Esquerra que m'agrada en principi la seva història, en principi m'agradava les seves idees, són d'Esquerra, són republicans, són catalanistes, són independentistes, almenys ho han sigut sempre. Però esclar, que hi hagi aquesta capa de gent, com s'ha descobert ara, que fan aquestes coses tan miserables com han fet, ho trobo fora de tota vida. Es refereix al cartell. Sí, els cartells del Maragall i altres coses, però els cartells és el que ha sortit més escandalós, però el fet que hi hagi una trama que practiqui aquestes coses innobles i tal. Esquerra hauria de ser, i molt temps ha sigut, un partit net, un partit que no hi ha hagut mai corrupció, diguéssim. De moment, no. No, que se sàpiga. Que se sàpiga. Un partit amb una història. No. M'agradaria que no passés això que està passant. Vostè creu... I, bueno, espero que ho arreglin, eh? Està fotut. De fet, aquesta setmana crec que... Avui, crec que aquesta tarda tenen una reunió a l'executiva i aquesta setmana se suposa que se sabrà qui són els autors. Sí, però el que no pot ser és que hi hagi un cap d'atur i ja està. O sigui, aquí s'han de depurar totes les responsabilitats. Tots aquells que ho sabien o que ho sospitaven o que d'això i que ho han tapat, han de fer una esbandida o jo estriparé aquest carnet virtual que tinc. No m'interessa un partit. Vostè entén, no només aplicat a Esquerra, vostè entén la gent independentista que diu que tots els que van protagonitzar l'1 d'octubre es retirin? Home, tots no necessàriament, diguéssim. Però que haurien d'haver-hi forces noves, sí. Perquè si van fer una vegada i no va sortir bé,
i no perquè nosaltres ho féssim malament, eh? Nosaltres, el poble, vam fer-ho bé, vale? Vam estar defensant les urnes amb les gerents, vam estar votant, vam estar fent tot el que ens va demanar i més. I ells no van fer-ho bé. Per tant, si ho tornem a fer un dia, que espero que jo ho pugui veure, un dia es torni a crear aquell esperit i va creixent, que va creixent, que va creixent i que posa 1 milió de persones al carrer demanant una altra vegada la independència, si es torna a crear, m'agradaria que al davant hi hagi gent nova. No la veig, aquesta gent nova, però m'agradaria. Tornar a veure el Junqueras i el Puigdemont i tal no és el que fa més il·lusió. El mes d'agost... El respecte que els hi tinc, no té res a veure. El mes d'agost, Salvador Illa, president de la Generalitat de Catalunya. Ojalà no. No sé, no hi ha gaire alternativa, però l'alternativa és tornar a votar i no vol dir que surti una cosa molt diferent, eh? Tornar a votar i tornar a sortir el mateix. Què és el que vol Carles Puigdemont? O Junts? Bueno, però hi ha que entrar, si surt el mateix, si no tenen majoria igualment, doncs què en farem? Si el Puigdemont, anem a suposar... I també demana llista única. Ah, bueno, si fan una llista única i aconsegueixen superar, encrescar aquesta gent que m'han dit abans no va votar, es tracta d'això, eh? Si hi ha unes pròximes eleccions, o passa alguna cosa que mobilitzi aquest gairebé 1 milió de persones, eh? Sí, sí. Potser no totes haguessin votat. No tant, però gairebé, sí. Bueno, però potser no totes votarien, però només que aquest 1/2 milió es mobilitzi, perquè hi ha alguna cosa que els engresqui a mobilitzar-se, és a dir, mira, tornem a anar junts, tornem a fer no sé què, llavors potser sí, però si no, si senzillament es presenten, Junts traurà més vots i Esquerra baixarà, perquè en aquest merder que han tingut, però ens tocarem amb els mateixos percentatges, això no soluciona res. Davant d'això que no soluciona res, jo no soc futurista, però el mal menor és que sigui president Illa, cosa que em toca la pera molt, perquè no m'agrada gens el que ha fet el PSOE i el PSC en aquest país. El PSOE i el PSC han sigut els que van impulsar, un dels que van impulsar, el 155, que ha sigut el més terrible que s'ha fet contra Catalunya. És a dir, un article que es va aplicar sense necessitat d'aplicar-lo i sense ser totalment legal, perquè ja hauríem de veure si el que passava era justificava això, van esborrar el Parlament, destituir tot això, van agafar totes les lleis, van agafar Catalunya pel seu compte i van declarar, convocar unes eleccions ells mateixos. Tot això, el PSOE està totalment implicat, totalment. Per tant, que l'Illa sigui president, a mi em repapieja molt. Ara, quan anem amb el menor, dius bé. Sí, però miri el plantejament de Carles Puigdemont. Senyor Pedro Sánchez, vostè no va guanyar les eleccions. Es va guanyar el senyor Feijó. I vostè és president, entre d'altres coses, perquè a nosaltres li han donat 7 vots. Vostè em diu que jo no he guanyat les eleccions a Catalunya. Té raó, les eleccions les ha guanyat el senyor Salvador Illa. Sí. Però per què no fem el mateix? Bueno, llavors que hauria de fer-li als PSOE és... Abstenir-se. Abstenir-se. I Puigdemont pot continuar i dir, vostè no fan això? Doncs s'acaba la legislatura espanyola. Pensa que... Aquest és el plantejament, eh? Sí, anomenar un president és el principi. Sí. Després s'ha de legislar. I per legislar necessites que totes les lleis que vagis presentant tinguin la majoria suficient de parlamentaris que te les acceptin, d'acord? Per tant, és més fàcil... A veure, Junts no... Ho deixin molt en molt, però són de dretes, diguéssim, són molt de dretes de concepte. I en el Parlament no es parla només d'autonomia i d'independència i tal, es parlen de lleis de la vivenda, de l'habitatge, de laborals i tal. Quan s'arriba el moment de legislar el dia a dia, la gent que governi ha de tenir totes les sensibilitats. Ha de tenir les sensibilitats, no pot ser que només tingui una sensibilitat. Per tant, ideal, seria un govern de coalició. No sé si pot ser un govern de coalició, Junts, PSC i Esquerra. No ho sé, però un govern en què hi haguessin més sensibilitats. No, això no serà. No només independentisme. No, això no serà. I quan parlem de vivenda llavors som de dretes. No, això no serà. Hi haurà noves eleccions el 13 d'octubre, és a dir, el mes del seu aniversari. Sí, exacte. O hi ha un president que és Salvador Illa, amb Esquerra des de fora, possiblement. Sí, no sé. Això és el que podria ser, això és el que podria passar. Però a mi un govern Esquerra-Junts, que ja hi ha sigut,
tampoc és que funcionés excessivament bé. No, aquest no ha funcionat, sent presidència Esquerra. Ni l'anterior, diguéssim. Tenint la presidència Esquerra Republicana, no ha funcionat. I l'anterior, que tenia el 52% dels... Tampoc. Tampoc va funcionar. Allò que diuen, declarem, fem efectiva la independència. Teniu 52% dels diputats, tampoc van fer efectiva. Per tant, per la independència, algú ha de presentar un plan. Un pla viable. I l'únic pla viable amb aquest país i amb el país que tenim endavant és anar contra la llei, no hi ha més remei. Sap greu? No es pot dir que volem anar contra la llei o forçar la llei, perquè si no forces la llei és impossible. O sigui, tu s'ha d'acut alguna manera de tirar endavant una independència? Vostè creu que és possible... Però no contestes, vostè creu que és possible la independència avui, aquí, a Catalunya? Jo crec que la independència caurà pel seu propi pes. Al moment que estem demostrant contínuament, que hi ha un milió de persones que la volem. Si demostrem contínuament que hi ha un milió de persones que unides la volem, haurà de caure pel seu propi pes. De la mateixa manera que ha caigut pel seu propi pes l'amnistia i tot això, deien que no. Algun dia caurà pel 100%. I ara podem tenir el concert amb quota de solidaritat. Bueno, sí. Un cert desafinat, però bé. El veig, no el veig optimista. Totes les solucions que passin perquè ens deixin fer, no sé què, no em semblen bé. A mi m'agradaria que arribat un punt, el que sigui, amb la intervenció d'Europa o no intervenció d'Europa, quedés clar a nivell de tothom que aquí hi ha un problema a resoldre. Que és que hi ha un milió o un milió i mig de persones comptades, no?, que no estan satisfets amb el sistema actual. Per descomptat, amb l'Estatut de cap manera, perquè tan sols és l'Estatut que van votar. És a dir, és un Estatut que van votar i després el van retallar tot. Per tant, o ens fan una llei per solucionar aquest problema, aquest problema persistirà. Ara estem apaxiugats, ara es creuen que estem dominats i aplacats i tal, però jo crec que la gent, i ho estic veient una mica, hi ha una mica de ràbia, és a dir, sí, estem aplacats, no estem organitzats, però jo no veig que els que vam estar defensant les urnes del meu barri allà el dia 31 de... De què? Això, de setembre, el 31 o el 30? Bueno, és igual. No, defensar les urnes, l'1 d'octubre. Sí, bueno, l'1 d'octubre és el dia que van votar, però la nit abans estàvem tots allà. Sí, el 30 de setembre. Aquella gent segueix sent independentista tal com ho era llavors. Sí. No ha canviat, i tampoc s'ha desintegrat, ni ha desaparegut, ni s'ha fos. Per tant, aquests hi som. No sé com, no sé si l'Assemblea ho aconseguirà. Hem tornat a demostrar que hi som. Que hi som, que hi ha un milió i mig, 800.000, és igual, que hi ha una massa de gent que no està funcionant el sistema jurídic. I això a Espanya o qualsevol país del món, Alemanya, per dir alguna cosa, si l'equivalent d'un milió de catalans, que a Alemanya serien 4 milions o 3 milions d'alemanys, sabies que de no sé quin Landen, oi? No estan contents amb l'organització, haurien de fer alguna cosa. No podrien dir, no, que els votin, i si no, ja els cascarem. I fins i tot als Estats Units, si a Califòrnia 5 milions de persones de Califòrnia es veiés que volen revisar l'estatus de Califòrnia, per molt poc autonomista que fos l'Obama o qui sigui que hagués en aquell moment davant, haurien de fer alguna cosa. És que a Catalunya, a Espanya també ha de fer alguna cosa. M'ho ha posat, però bé, eh? Per què? Per què no telefona a la Casa Blanca amb el Joe Biden i li passa la recepta de la teràpia hormonal substitutòria? Sí, oi? Jo crec que el Joe Biden té un altre problema, que ja no és de teràpia hormonal. És bastant més gran que jo i té un problema d'una cosa que no té massa solució, que és allò que en diuen demència senil o Alzheimer, és a dir, que ja no... Deteriorament cognitiu. Sí, i llavors, esclar, he vist algunes imatges que m'han preocupat, que tothom va cap a l'esquerra i va cap a la dreta i fa ai. Té raó. Això no és un problema d'estar més o menys fort, més explotable. Jo crec que no té edat ja de ser president, sobretot perquè estem parlant del país que ha de controlar el món. De la primera potència mundial. Sí, que sigui la mentida que amb 300 milions d'habitants només tinguin el Biden i el Trump. No hi ha ningú més, collons. Sí. No, el Biden no hauria de presentar-se. Però vaja, jo això no... Senyor Mainat. Digui. Vostè, productor de televisió, posi's una mica més cap aquí amb la cadira, que té el realitzador avui. Perdoni. Avui. Sí. Parlem de televisió. Sí. Vostès
tenen una idea genial, que és fer jazz music. Sí. Això va passar quan vostè tenia 40 i... 40, sí. 40 anys. I d'allà surten programes que queden en la història de la televisió d'Espanya. Sí, sí. Jo en cito dos, però n'hi ha més. Jo en citaré dos. Sí. Cròniques marcianes. Sí. Fet per l'amic... Xavier Cerdà. Xavier Cerdà. I Operación Triunfo. Sí. Com va sortir Operación Triunfo? De totes formes, te'n podria dir de memòria 10 més. Sí, sí. Que si te'ls digués, diries, hosti, que tant, i tant, i tant, sí, i tant. Sí, eh? Sí, però... Mira quin baila, Paròdia Nacional... Sí, sí, sí. Paro aquí, sí, sí. Però... Sí, sí. Alguns que... potser... Jo em vaig patir un d'aquests, però bé... Ah, sí. Perquè competíem amb televisions diferents. Sí. Bé, surten de dos fonts molt diferents. Quan va arribar l'any 2000, nosaltres havíem fet un piló de programes de talent, que en deien, eh? Havíem fet la lluvia d'estrelles, havíem fet un parell de programes d'aquests que surten nois o noies, que canten, i després hi ha un jurat que els vota, i s'acabava que un guanyava, i ja està. És a dir, era el típic programa de talent que no anava més enllà d'això. O que bé que cantes, doncs bé, passes la següent fase i tu guanyes, no? I sempre pensàvem, aquesta gent que venia allà a assajar, a cantar, estaven amb nosaltres un parell de dies. Des del primer assaig, que feien el dia abans, fins al segon assaig, fins al tercer assaig, aquells nois i noies milloraven, eh? És a dir, de la primera vegada que cantaven fins que passaven per les nostres mans i feien 4 o 5 assajos, allò, ajudant-los, acabaven cantant molt més bé, no tots, però molts acabaven cantant molt més bé. I dèiem, hòstia, això ens va donar aquesta idea de... Fem una acadèmia. Sí. I juntament amb aquesta idea que ja teníem, però no la teníem desenvolupada, va sortir Gran Hermano, l'any 2000. Uh-huh. En el qual la gent convivia realment i els podia seguir la seva evolució. Llavors vam juntar idees, van dir, hòstia, fem una acadèmia i fem això d'ensenyar-los realment tot, no solament a cantar, a moure's, a parlar, a ser un artista, i de passada anem ensenyant aquesta evolució contínuament als espectadors, i sobre que els espectadors també puguin participar i votar ells, no un jurat, sinó ells que puguin participar triant quins es queden, quins se'n van, quins guanyen, quins perden. I amb aquestes dues idees, la que et dic de talent show amb acadèmia i la de, a més, ho ensenyem 24 hores, no? Això sí que ho va portar Gran Hermano. Conviure. Doncs va sortir... I la Nina. Doncs la Nina, com a directora de l'acadèmia, era fantàstica, la Nina és genial, no? Però és que, a més, ara ja està més vist, no? Però quan la gent, fèiem les 24 hores, és a dir, la gent podia connectar i veure contínuament el que passava. Quan la gent, aquests nois estaven allà aprenent uns passos de ball i tal, la gent es quedava enganxada, perquè, bueno, sí, no és que sigui molt divertit, però no ho havia vist mai. És a dir, la part aquesta de darrere, de com es prepara un espectacle musical, no l'havien vist mai. Cada dia, Televisió Espanyola, amb el partit Espanya-Alemanya, va tenir, crec que el 60 i escaig de share. Sí, no, va ser... Operación Triunfo? Quin és el primer Operación Triunfo, sí, que per mi és el... El primer Operación Triunfo va començar correcte, el primer programa vam fer un 20 i alguna cosa. Però on va arribar? No, espera't. Va arribar al 70%, per share, però... 70, eh? Sí, 70. Expliquem 70, el share, eh? De cada 100 persones que miren la televisió en un moment determinat, sí. 70 miraven Operación Triunfo. Però a la gala de l'Eurovisió, el festival de l'Eurovisió en què sortia la Rosa d'Espanya, que en deien, a l'actuació de la Rosa d'Espanya va tenir un 80% de share. Però les votacions... Les votacions... 80. 80. Però a les votacions de veure si la Rosa aquesta d'Espanya guanyava o no guanyava, va tenir un 90% al moment de les votacions. És a dir, 9 de cada 10 persones estaven mirant les votacions a veure quants punts traia la noia aquella, la Rosa. 90. Això no ha passat mai més, eh? No, potser era el grup, era la novetat, era... Bueno, va haver-hi molta... Perquè d'allà sortia el Bisbal, també, sí, no? Sí, el Bisbal, i el Bustamante, i la Xenó... Exacte. Però el que és més important és que Espanya es va tornar boja, diguéssim. Dic Espanya perquè Catalunya és Espanya, sí. És a dir, no... Gent, no hagués dit mai, em trucava i em preguntava si hi havia entrades per anar-los a veure. És a dir, pots imaginar, hi ha gent de tota mena i tal. Davant de Gest Músic hi havia sempre, durant mesos, 100 o 200 persones esperant a veure si entraven i sortien aquests nois. O sigui, va haver-hi una bogeria col·lectiva.
I vaig dir que els nois van omplir tots els estadis d'Espanya. Van omplir el Bernabéu, que es diu ràpid, dos cops. El Bernabéu? El Bernabéu dos cops van omplir. Eh? És a dir, van fer dos festivals de 80.000 persones i 80.000 persones més. Nois que feia mig any no els coneixia ningú. No, ningú. Es van tornar bojos, val? I m'has preguntat ara de les cròniques marcianes. Les marcianes no té res a veure amb això. No. Però sí que hi ha una cosa que té en comú, que és que cròniques marcianes volia ser... És a dir, hi havia uns late nights, que eren els del Pepe Navarro. Uh-huh. Ja, a veure. Bueno, però tenien èxit, vale? I les cadenes estaven obsessionades d'alt. Van dir, podem fer un late night, vosaltres el podeu fer? I van dir amb el Xavier Sardà. El Xavier Sardà estava fent de nosaltres llavors una cosa que en dèiem Moros i Cristianos, que era un sí. debat que fèiem un cop a la setmana. I ell estava fent cada dia a la ràdio La Ventana amb èxit. I li van dir, som capaços... Que feia el senyor Casamajor. Sí, sí, sí. Sí, sí. Som capaços de fer dues hores i com serien? I el que vam dir, que és com a condició sine qua non, és que fos en directe, sense límits, és a dir, que la cadena no ens imposés límits, si de cas el dia següent, però que no ens prohibís coses, i que fos sempre divertit. Toqués el que toqués, perquè hi ha una cosa que la gent pensa que es marxarà, es feien alguns temes, sí, però féssim els temes que féssim, encara que fossin una mica escabrosos, per allà hi havia l'altre disfressat de la Bruja Lola que feia el seu xist, és a dir, mai era 100% seriosament. Després s'ha fet molta televisió a Telecinco, i en Xavier. Sí, sí. Però vull dir que Telecinco ha fet altra televisió que en diuen telebasura, però mai ha sigut en broma. Es barallen en sèrio. Mm. Allà sempre hi havia aquesta segona lectura de... que va de broma, home. Que no sé. I, bueno, esclar, dues hores cada nit d'entreteniment en directe, extrovertit, salvatge, a vegades massa, i a vegades el veia i pensava, ai senyor, el que han dit ara, però bé, bueno, ja està passat, en el fragor del directe, no? Però no, estic molt orgullós d'Operació en Triunfo i molt orgullós de Cròniques Marcianes. Avui l'audiència televisiva és molt menor, sí, i tant. Molt menor, és a dir, per exemple, la líder a Catalunya és TV3 amb un 13, crec, no sé. 13%, eh? Sí, no. Si nosaltres fèiem un programa del 13% i era un fracàs i el treien. O sigui. És a dir, i és líder a Catalunya. Eh? Sí. Això vol dir que el 87 restant pràcticament no és televisió en català. Eh? Sí, però de totes formes hi ha un problema molt cert que no sé quin és exactament, perquè al final té que sumar el 100%. Sí. Si abans les cadenes, els programes només tenien èxit si passaven del 20 al 25, i ara amb el 15 ja es conformen, tota aquesta altra gent està amb cadenes més petites, amb internet... Amb streaming. Streaming. Sí, quin és el futur que li veu a la televisió? Dolent. Dolent? Dolent, sí. Per què? Primer perquè el concepte mateix de la televisió, és a dir, com que són les 9... Sí, això és molt la taula. Com que són les 9, posem la tele que ara faran no sé què, aquest concepte ja no existeix. És a dir, jo, de tots els meus fills que en tinc molts, ningú seu a la tele perquè faran no sé què. Un partit de futbol és el màxim que passa, que haurem de clavar m'està desmuntant sí. El plató. El concepte de... Els d'una cadena decideixen els horaris en la qual els espectadors miren els programes, això va desapareixent i desapareixerà cada vegada més. Molt poca gent s'asseu a les 6 perquè fan no sé què, s'asseu a les 8 perquè fan no sé què, s'asseu a les 10 perquè fan no sé què. Ho poden mirar quan vulguin, a l'hora que vulguin, el dia que vulguin. Per tant, aquesta televisió tal com l'entenem de programació en d'avui, no sé per què ho dic en castellà, programació d'avui, això sí, això té els dies comptats. Però segur. Aleshores, la televisió com a font de contingut que després s'emetrà a l'hora que la gent vulgui mirar-ho, bueno, això té futur. Llavors es converteixen en productores de contingut, en realitat, més que en cadenes de... Les cadenes de televisió tindran events en directe, que seran esportius, o fins i tot Operació en Triunfo, que és una cosa que passa en directe perquè s'ha de votar i s'ha de saber qui guanya i qui perd, no? Uh-huh. De fet, ara hem fet Operació en Triunfo a Amazon, a Prime, sí. S'ha fet en directe. Uh-huh. Tot i ser un streaming, s'ha fet en directe perquè la gent volia saber qui quedava nominat, qui guanyava, qui perdia. Això sí, tot el que més
ficció, tot això, ho gravaran, ho penjaran i la gent ho mirarà com vulgui. Per tant, la televisió, tal com l'entenem, li veig poc futur. Veig molt més futur l'streaming. Per què a Catalunya no hi ha cap televisió privada que competeixi en català amb TV3? Ho han intentat, n'han sortit, diguéssim. No ho sé, les que hi han hagut fins ara han sigut molt dolentes. Deu ser un problema de pressupost, evidentment. Per triomfar a Catalunya tens pocs espectadors. TV3 m'has parlat d'unes xifres en percentatge, però i en nombre, quanta gent són? En nombre. No sé quanta gent està mirant un programa d'èxit, un programa com, no sé, aquests que feien a BTV o el que sigui, que tenia un 3%. O sigui, estan les notícies, en termes absoluts, 500-600 mil persones, possiblement, alguns estan les notícies, sí. No tots. No, parlo d'aquestes cadenes que s'han intentat fer en català, que tenien un 10, un 8, un 6. Ah, 8 TV. Sí, tenia, esclar, estaven parlant de fer programes per 50-100 mil persones. Això com es fa per amortitzar aquests programes? La publicitat no dona per tant, hi ha poca gent. Jo crec que és un problema econòmic que no hi hagi una televisió privada a Catalunya. Perquè és una televisió en català, ha d'haver-hi una subvenció oficial, que és la que té TV3, diguéssim. Si no, no sortiran els comptes. Haurem de fer una televisió molt, molt cacadeta, molt poc pressupost. O sigui, home, programes de parlar com aquest que estem fent, això es pot fer a qualsevol sí. televisió. Això no, no té un... No... Sí, això no, això no, això no és car. A part del teu sol... Sí, no... Això no és car. Sí. No, no, no és car. Senyor Mainat, abans hem parlat de la justícia. Sí. Si m'equivoco, vostè em corregeix. La setmana que ve hi ha un judici important per vostè. Sí, important, sí. Què passa? Bé, hi ha un judici sobre un intent d'assassinat sobre la meva persona, que vaig succeir fa 4 anys. He de dir-te que la justícia potser és implacable, però és lenta, perquè 4 anys són molts anys, i no cal tardar tant a aclarir uns fets. És més, en aquests 4 anys algunes coses poden haver perdut, difuminat o quedat, o que s'han així oblidat. La meva dona, segons diu la guàrdia, la policia, perdó, jo vaig estar en coma hipoglucèmic, em van dur a la Quirón i la Quirón van veure que allò no, era provocat. I van trucar als Mossos i els Mossos van investigar. I els Mossos van deduir que la meva dona de llavors és la que ho havia provocat, injectant-me insulina o alguna cosa. Això no s'ha provat, eh? Això és el que es dilucidirà la setmana que ve. És un tema greu, molt greu, a mi em té molt preocupat, aquesta dona, l'Àngela. Hem estat 10 anys junts, d'aquests 10 anys, molts, hem estat feliços, hem tingut dos fills meravellosos, i les últimes etapes es va torçar completament tot, ella va perdre el nord, i en aquest impàs, potser va intentar assassinar-me, que és una de les coses més greus que es pot fer contra una persona, treure-li la vida. Aleshores, la setmana que ve es dilucidarà amb experts, amb testimonis i tal, què té de verídic això. Però ell ha fet presó, no? Sí, està a la presó en aquests moments. És a la presó. Sí, sí. Sí, sí, que no em fa cap il·lusió. Els nens tenen ganes de veure-la i no poden veure-la. I, bueno, en fi, és un... I com ho administra això amb els seus fills? Perquè en té dos, no? Amb ella dos, sí. Són petits, tenen 8 i 12 anys. I ho administro intentant que estiguin en una bombolla i els explico per sobre. He hagut d'explicar que la seva mare és a la presó i per això no la veuen. I ho entenen més o menys, el gran més que el petit no s'entera gaire i és un problema, serà un drama. Si la seva mare realment, perquè si aquest judici surt una pena per intent d'assassinat, poden ser molts anys, poden ser, no sé, 10 anys per dir alguna cosa. Llavors, estic 10 anys sense veure la seva mare, la veiem darrere d'un vidre, doncs, serà fotut, no sé com em ministraré, no, estic preocupat. No. És més, quan m'ha dit, si guanyes el judici, dic, no, que guanyar què vol dir? Que la condemnin a ella, això no és guanyar, això és perdre tot, com jo no vull. Ojalà es demostri que és mentida, jo no tinc cap interès, però és un drama que m'ha tocat viure. I no... Jo sóc una persona que tinc bastant la calma, diguéssim, però m'ha fotut, eh? Li creia molt estrès, això, eh? Evidentment. Vostè ha intentat tornar a parlar amb ella? He parlat també d'alguna vegada, sí. No massa, perquè té un ordre d'allunyament meu. I hem parlat alguna vegada per si podia veure els nens o no, alguna cosa així.
i ella està, a la presó està calmada, evidentment, però ha tingut moments molt salvatges. No sé, Jaume, m'agradaria no parlar-ne més d'aquest tema perquè no... Hem de posar... És notícia que hi haurà en judici i la justícia farà el que cregui convenient. No? Hem de posar el punt final. Li agraeixo, Josep Maria Mainat, la seva sinceritat i per haver-se mostrat com és. Espero. I espero i li desitjo el millor. Molt bé. Quin rating creus que farem en aquest programa? Ai, no ho sé, no ho sé. Som el món de les televisions locals, que és un món extraordinàriament fabulós, que jo desconeixia, i que és extraordinàriament fabulós, on hi ha gent jove i no tan jove que treballen com els millors. Molt bé, me n'alegro que estiguis aquí. Gràcies. A tu. I a vostès, gràcies, com sempre, per la seva atenció. Aquest programa és el que tanca la temporada. Gràcies.